Hombre, yo me he visto con un crack. A ver, ¿qué pasa? Sí. Escrito de solicitud de cesión sobre referida parcela en la forma jurídica que se considere más oportuna. En fecha 18 de noviembre de 2020 se emitió oficio de la Dirección General del IBACE. Además, una fórmula que ya se ha puesto en marcha en Sisona previamente, que fue la cesión de la parcela también del polígono IBACE al Consejo Regulador del Turrón, y ahora heladeros. Es decir, que estamos cuidando nuestros sectores productivos al máximo, mimándolos incluso y demostrando que estamos de su lado para ayudarlos a crecer, a innovar y a poner en valor toda la labor que hacen. Important per a Xixona i, en definitiva, per al territori valencià, no? Perquè passem endavant o tirem endavant un dels compromisos que vam adquirir en un moment determinat per part de la Generalitat, concretament la Conselleria d'Economia Sostenible, a través de l'IBACE, de la cessió d'ús gratuïta d'una parcel·la per a tirar endavant un projecte, jo diria que important, de formació i recerca i bàsicament desenvolupament i innovació, que és fonamental per a qualsevol sector. Avui en dia un sector sense investigació, sense innovació, sense diferenciació dels seus productes és un sector poc competitiu, i sabem que vivim en un món global i cada vegada hem d'investigar més, hem de desenvolupar més allò que investiguem i hem d'innovar d'una manera clara.